Jo avui us volia parlar del llibre Revolució a les aules, de Núria Martínez Ribot, periodista especialitzada en educació. Vaig escollir aquest llibre perquè em va semblar interessant, ja que el que tracta és la innovació educativa i ho fa des del punt de vista de diferents persones que aposten per projectes com l'Escola 21 o treballar directament per projectes a les escoles. L'escola catalana està vivint una època de canvis. Escoles i instituts estan modificant la seva manera d'ensenyar i això és el que mostra l'autora en el seu llibre. Aquest llibre està dividit en 12 entrevistes en les que fa preguntes que acostumen a ser les mateixes, però cada entrevistat les respon des del seu punt de vista, des de la seva visió, sobre com ha de ser aquest canvi educatiu, en el sistema educatiu, en la manera de fer de les escoles i dels docents. Totes les entrevistes estan bàsicament focalitzades en escoles de la ciutat de Barcelona i el que evidentment canvia és molt la visió d'una escola, per exemple, del barri de l'Eixample de Barcelona o del barri de Nou Barris. Per això són interessants i importants aquests diferents exemples que ens proporciona l'autora amb les diferents entrevistes. L'autora també fa una sèrie d'entrevistes que el que porten és diferents visions, però en totes hi ha un punt en comú, i és que l'alumne ha de ser el centre de tot, el centre de l'aprenentatge, i que el sistema educatiu ha de canviar i ha d'apostar cap a aquest camí. El llibre el que fa és descobrir-nos l'autèntica revolució de les escoles catalanes del segle XXI. De fet, un dels aspectes que m'ha cridat més l'atenció és el fet que tots els testimonis coincideixen en què la tecnologia no és l'únic camí cap a la innovació educativa, sinó que va més enllà. D'aquest llibre em quedo amb la següent frase de Francina Martí, que és la presidenta de l'associació Rosa Sensat, que diu que l'escola no ha de ser un lloc dins del món, no pot estar aïllada, ha d'anar canviant contínuament. Hi ha desencaixament entre els que ofereixen la majoria de les escoles i el que necessiten els joves. Hi ha una urgència de canvi. Recomano aquest llibre per tenir un punt de vista diferent, per veure que el canvi és possible però no fàcil i per ser conscients de que la nostra feina, la dels docents, és molt més important del que sembla a vegades.